Som al mur de l'exposició de Joc de Trons del Museu Marítim de Barcelona amb la intenció de trobar-nos algun penjat. I això de quedar amb els amics per... Bueno, ens esperem i veiem tots la sèrie, mirar-ho d'amagat també. I llavors quan quedes amb ells fas veure que no l'has vist? Bueno, algun cop crec que m'han pillat, però normalment no m'han pillat. Com pots veure, vinc superben equipat. Això és una llança per forar. I quan no pugui... Ah, encara em porta més. I veníem aquí a l'exhibició de Joc de Trons per demostrar la nostra valua amb qui ens vulgui reptar. Davant, davant. Soc Jordi de la Tempesta, de la Casa Esturgó, Calesi de l'APM, rei de Roinar, dels primers homes i de Cardedeu, senyor dels 7 regnes, protector dels... Ja està, ja s'ha acabat el capítol d'avui.